Aquest cap de setmana és festa gran a Barcelona, és Santa Eulàlia i ve farcida de molta cultura popular. Preneu una nota. En honor a la copatrona de la ciutat, fins diumenge les figures i tradicions populars prenen els carrers. No us perdeu les diverses cercaviles que se celebren al centre i la Diada Castellera de diumenge, la primera de l'any. A més, hi ha portes obertes als museus de la ciutat. La ciutat llueix ben viva també de nit. La Festa Major d'hivern arriba una altra vegada acompanyada del llum BSN. El Festival Lumínic transforma diversos punts de Ciutat Vella amb 24 instal·lacions lluminoses creades per alumnes i professionals del disseny. Inclou 14 patis de palaus i edificis emblemàtics i podeu traçar el vostre recorregut guiats pels camins il·luminats. I les grans celebracions no acaben aquí, perquè la comunitat xinesa estrena any nou amb una cercavila multicultural. L'any nou xinès se celebra aquest dissabte i dona la benvinguda a l'any del mico. És la festivitat més important per a la comunitat xinesa de tot el món i hi ha espectacles tradicionals xinesos i també catalans. Per últim, us convidem a animar els valents que s'enfronten a la mitja marató de Barcelona. Aquesta edició pot ser de rècord. Se n'ha modificat el recorregut, que passa per vies més amples i més còmodes per als corredors. L'organització, a més, preveu també un rècord de participants. El programa de Santa Eulàlia és ple d'activitats per gaudir en família. Molt bona Festa Major!